no era gaire coneguda. De fet, hi ha molta gent que encara no coneix la figura de la Neus ni que va viure aquí mateix, aquesta plaça i aquesta porteria. I a Rubí, en general, tampoc. Vull dir, és un àmbit molt reduït. Jo moltes vegades, per exemple, amb els meus amics, no? Quan dic, no, doncs vaig a un acte de la Neus Català. La recordo sempre a casa. La veritat és que des de bebè que venia, des que jo vaig néixer, no? Però el primer record així que tinc ara mateix que em ve al cap és sempre parlant a la cuina amb la meva mare, que xerraven molt elles. Se presentaron en una charla que dimos entonces Jubany y yo en... aquí en el barrio precisamente, y se nos presentaron como militantes que venían del exilio, ¿entiendes? Y empezamos a charlar de la situación que en aquel momento se nos presentaba por delante, que era lo que se ha llamado la transición, ¿no? Y pues empezamos a simpatizar, ¿no? Luego supe que vivían aquí, que habían... habían comprado un piso aquí en esta plaza y entonces teníamos mucha cercanía porque yo vivo en la plaza de Constitución. La Neus tenia la nacionalitat francesa i ella va poder tornar a Espanya des dels anys 50. Però el seu marit estava condemnat a mort i, per tant, no va poder tornar fins que no va morir Franco. Llavors, ells, l'any 77-78, quan comença la transició, doncs poden tornar a Catalunya i s'estan una temporada al seu poble d'origen dels Guiamets reorganitzant el PSUC, perquè hi havia l'any 77 les primeres eleccions de la democràcia, i aleshores, jo m'imagino que entre el 77 i el 78, per estar a prop de lo que és la vida política de Barcelona, intenten buscar un apartament, un pis a Barcelona, per la zona de la Meridiana, recordo, però tots els pisos eren molt, molt, molt cars, i llavors decideixen buscar un poble de l'àrea metropolitana com Rubí. Ella va començar a entrar a la meva família, que jo era molt petita. Llavors, el que sí que recordo, sobretot el que recordo d'ella, és totes les tardes que s'estava al sofà de casa parlant i explicant la seva vida. Aquest, si em preguntes per Neus i el record així més primerenc, seria sentada al sofà de casa meva explicant tota la seva vida. Pues le ayudaba en lo que hiciera en la casa, algo que yo pudiera ayudarle porque era mucho más joven y si había que arreglarle esto, se lo arreglaba, que había la luz, lo otro, pues se lo arreglaba. Y eso así hasta que ya se vinieron, ya se murió el señor Sancho, su marido, que lo llevé yo al Guiamet, ya muriéndose. Y después ya vino ya definitivamente, se tiró bastantes años aquí ella sola, los hijos en Francia. Y así una relación, pues, con el bebé así, ¿no? Venía a casa, hablábamos, nos me comentaba todo lo que quería comentarnos y todas estas cosas, y, en fin, y eso es lo que había, nada más, ¿no? Anava a Barcelona, venia, feia les activitats, els actes, les conferències, el que fos, i aquí pràcticament no feia vida. Després, més endavant, quan ja va estar-se aquí més temps, llavors sí que sortia una miqueta pel barri, anava a comprar una mica, feia coses del partit d'aquí a Rubí, no? Anàvem per Rubí a veure Rubí, perquè l'agradava saber aquí qui viu. Doncs aquí viu, jo tot això ho sabia per la meva sogra, perquè era una dona que estimava molt el poble de Rubí. I jo l'explicava, no? I aleshores ella se quedava molt, vull dir, amb les coses. I anàvem a dinar cada dia a un restaurant, perquè li encantava menjar. A un restaurant diferent. Anava molt a Calgori, perquè els del Calgori eren del poble i tot això. Quan vas començant a fer gran, et dones compte de qui és ella. Perquè al principi és la meva padrina, no? No és una persona... Per mi no era la Neus Català. Per mi era la meva padrina. I quan et vas fent gran, vas veient qui és la teva padrina, la importància i la rellevància que té aquesta persona, no? Se tuvo que venir muy jovencita del Guiamet. Sus padres no estaban conformes con el asunto este de que viniera aquí. Ella se vino aquí a Barcelona y estuvo aquí metida en todo este jaleo de la República. Y hasta que al final tuvo que marcharse, como todo el mundo se tuvo que marchar en aquella época, la pasó muy mal, muy mal. Als 15 anys ja va fer la primera vaga amb el patró reclamant la igualtat de sou per esporgar els ceps i ho van aconseguir, no? I amb 21 anys ja era cap sanitària d'una colònia de 182 nens a Premià de Dalt, no?
quan va tornar per primera vegada, després de 30 anys, al poble de Premià de Dalt, on li feien un homenatge per la seva tasca com a cap sanitària de la colònia infantil a Càcies de Premià de Dalt, no? La colònia infantil de nens refugiats de guerra, on ella va ser l'infermera cap, no? Aleshores, jo la vaig conèixer el dia que li feien un homenatge per primer cop. Quan van creuar els Pirineus, i anaven amb els 182 nens, i era el mes de gener i feia molt de fred, i van arribar a França, el màxim patiment era que no se'n morís cap, no? I després van arribar a França i ella recordava que els tiraven rosegons de pa i feia el gest, no? Que els havien tirat així, no? I ella els hi va dir que no els agafessin. O sigui, els estaven tirant el pa d'una manera indigna, no? I també es van trobar amb senyores que feien olles de sopa a casa seva i els hi treien, amb les dues coses, no? Y en fin, después ya la vida que vivió allí, efectivamente la vida era de... Estaba en la resistencia cuando entraron los alemanes, luchó con la resistencia, de informadora, de muchas cosas, y después cuando la recogió la Gestapo ya se la metieron en Ravensbrück y ya se tiró ahí unos cuantos años que fuera, y efectivamente, pues eso es lo que hemos siempre estado hablando, de lo que ha padecido, de lo que ha sufrido, sí, sí. Em va transmetre una sensació de molta seguretat amb ella mateixa, de molt caràcter i de que seria dura de pelar, no? Que seria difícil que era difícil de convèncer i que seria, bueno, que m'hauria de fer-ho d'alguna manera per guanyar-me la seva confiança. Era un poco... que había que saber jugar con ella, el carácter, porque era muy fuerte. Ella cortó en un momento al expresidente, que ya era expresidente, al Pujol, que presentaba el acto, una mujer que tal, luchadora y tal. Pero claro, las ideologías eran muy distintas. Y él quiso disminuir un poco su carga, la carga ideológica que ella llevaba, su sentimiento. Y ella lo cortó y dijo, no se equivoque, ¿no? ¿Eh? Jo sigo sempre com soc, soc comunista i continuo sent comunista. No? L'autenticitat d'ella és una cosa que a mi es sorprenia molt. Era una dona que no tenia cap odi, no? Vull dir, solament no li agradaven els fatxes. A mi era molt dolça, clar, tota la part política a mi no era. A mi era una persona dolça, una persona carinyosa, no sé, diferent al que la gent veu d'ella, no? Em mira un altre rotllo. Me trataba como una nena. Cuando nació mi niña, pues se enamoró mucho de mi niña, digámoslo así, ¿no? Y bueno, pues nosotros entonces no éramos, ni ahora tampoco, no éramos creyentes, pero sí consideramos que podía ser su madrina. Ella quería ser algo de la niña, ¿no? Quan va a madrinar, que deia ella, a la Miriam, jo li vaig dir, Neus, tu a madrinar a tal, tu no eres creient, però jo sí. Clar, vull dir, són coses per a mi contradictòries, vull dir, per a mi, eh? I vam tenir una discussió que, bueno, jo amb tu no puc parlar perquè tu eres una persona que no té res a veure amb mi. I segurament que era veritat, però no s'estimàvem. Per mi és un moment molt important d'ella, no? O sigui, ha tornat de la deportació, és a França, no poden tornar al seu país, no sap si el seu marit és viu o mort, no té forces, no sap si podrà exercir d'infermera, no sap què farà amb la seva vida, però es posa el vestit, es va fer la fotografia amb un retratista, que sempre deia que no li havia cobrat aquella fotografia, i el que farà és dedicar-se a la memòria de tot el que han passat i de les companyes. Ella ja portava des dels anys 70 buscant el testimoni de totes aquelles dones que com ella, catalanes, espanyoles, havien passat la resistència a França i havien algunes acabat detingudes i deportades als camps nazis. Aleshores, ella ja havia fet un llibre, per tant, ja des dels anys finals dels 70 ja l'havia entrevistat la gran periodista Montserrat Roig
I per tant, doncs, ella ja portava molts anys de que l'havien entrevistat moltes periodistes, molts periodistes, i per tant ella tenia la voluntat de recordar, i de, és a dir, ella es va dedicar la resta de la seva vida, com va prometre al sortir del camp, a recordar la memòria de la gent que va patir i que va morir en els camps de la mort. Estava encara Rubí a punt de marxar als Guiamets, quan ja es va quedar definitivament als Guiamets, vam començar a fer, diguem, un tour pels instituts de Rubí, i anàvem i la portàvem i tal. Parlava igual amb una persona gran que amb un jove. No tenia aquesta distància, però perquè ja el seu mateix llenguatge ja era així, no? Llavors jo sí que recordo que li agradava molt, perquè a més la resposta que rebia era molt gratificant. Vull dir, els alumnes estaven com molt impressionats, no?, de la figura de la Neus. El que arriben a descobrir amb una persona, no?, amb la veu de la Neus Català, tota la història i tots els valors, i crec també la valentia i el coratge que va tenir per fer moltes coses, i en èpoques de crisi o ara de pandèmia en què estem tocats, no?, jo crec que també és un referent aquest de fortalesa, no?, de tirar endavant. El segle XX sempre és a final de curs, i si dona temps, bé, i si no, tira que te vas. Això passa, no? Vull dir, amb la història del segle XX passa. Llavors, clar, el fet de que anés la Neus a escoles i a instituts, no?, era com un revulsiu, no?, per a aquests estudiants que es quedaven molt impressionats. Li agradava escoltar també, perquè parlava molt, però li agradava molt escoltar la gent, i et mirava, i sembla que et fes una radiografia quan et mirava, de com eres, de com... És que et mirava, però no et mirava com et mira qualsevol persona, et mirava i et com... que se't ficava, era com una... Bueno, era la Neus, irrepetible. Doncs ella decideix crear una amical de Ravensbrück, és a dir, apartar-se de l'amical de Mauthausen, perquè creu que ha de crear una amical només de Ravensbrück, una amical nacional de Ravensbrück, per parlar de les dones, especialment de les dones, perquè ella sempre deia, no, que els camps de les dones és on s'havia fet més, està demostrat que és on s'havia fet més cultura, més solidaritat entre totes. Ho van passar molt malament, però la manera com es van unir, el que van fer elles, no? Per exemple, les famílies de mares i filles, la solidaritat, i després, deia, una mica de cultura, quan poguéssim, no?, estones, o una cançó, o recollir receptes, o com que eren dones de països diferents, explicar, no? Explicava una història, perquè això sí que ho explicava al camp, que un dia va trobar una goma, i com estaven passant tan malament, ella era molt pallassa, perquè era molt pallassa, es va posar com si fos una liga, i anava allà al camp amb les altres dones, que com si portés una liga, i feia el pavo, clar, una mica per... I quan la van veure les del camp, la van agafar i li van donar una pallissa per treure-li la lliga. Que t'expliqui la persona que tens al costat que la van apallissar, com ella es defensava, bueno, és molt terrible, no? Va ser un dels moments que més em va impressionar, no? A part que recordava que amb l'anell buscava els ulls, no? Bueno. Estaven tan concentrades en donar-li la pallissa que ella tenia la lliga, la goma, agafada, la lliga que ella deia, no?, agafava a la mà, i aquelles es van centrar en apallissar-la i es van oblidar de treure-li la lliga. Mentre l'apallissaven, les insultava en català, no?, que era com li sortia amb ella, no? I llavors jo, Neus, què els deies, no? Doncs ves, paraulotes del que li havia sentit a dir a mon pare, un pagès del Priorat, no? Jo, quines paraulotes? I em deia, doncs males putes, no? Jo agafo, males putes. I diu, ostres, això ho posaràs? Dic, home, què els hi hem de dir? Dic, tu digues, no? O sigui, si tu les insultaves, hem de dir els insults, no? Llavors, males putes, la mare que us va... Bueno, va començar a dir renecs, no? I quan van marxar, va dir, pero no me la habéis quitado. O sigui, medio muerta en el suelo, i ella amb el seu, saps? I no ho explicava plorant, ho explicava com una batalla, no?, guanyada, com un... I és el dia que vam riure més, no?, i vaig comprendre el que deia, no?, que hi havia moments molt durs
però que també havien rigut i havien cantat i havien fet, bueno, havien fet vida contra bueno, totes aquestes barbaritats que van patir. Jo vaig acompanyar-la a Ravensbrück, un viatge, amb un acte, amb una comitiva de la Generalitat, i allà ens vam retrobar amb companyes del Barracón, de quan ella estava al camp. I, bueno, una alegria, recordant coses de quan estaven al camp de concentració, però coses divertides que feien, acudits que explicaven, una obra de teatre que diu que van muntar una nit allà en el Barracó, i deia, i t'acuerdas cuando vino aquella i nos pegava, i no sé què, ah! I reien. Tard, però, home, m'agrada. M'agrada molt que porti el seu nom i m'agrada que es reconegui qui és, però em dona molta ràbia que no estigui ella per veure això, que sigui ara. Poques coses s'han fet a Rubí per ella. Considero que és un honor i, a més, havent-la tractat personalment com l'hem tractat i havent treballat amb ella com he treballat, jo encantada que la plaça dels meus pares a partir d'ara es digui plaça de Neus Català. M'encanta, perquè, a més, la gent ja li diu: Estrella, saps que és d'aquella amiga teva, ja, bueno, la gent del Gori, que ens juntem uns quants per esmorzar i tot això, bueno, ja l'han posat la plaça a la teva amiga comunista. Digo, veus que bé?